parlem de moda, parlem de música, i ho parlem amb una persona doncs, que viu la moda des de ja fa molts anys. Ell és el Guillem Edo. Què tal, com estàs? Hola, benvingut. Què tal, Guillem? Com estàs? Gràcies per convidar-me. I... Venim de la secció aquesta de fer un bus, no sé com ho has vist, perquè al final és el teu dia a dia, no?, com a model. A veure, jo no estic allà amb les agulles. Bueno, no, però ets el que t'hi poses, aquest tipus de vestit. Sí, evidentment, doncs, algun... Els fittings ja s'encarreguen de que els vestits et vagin a mesura i sí, sí, és el meu dia a dia quan estic treballant com a model, sí. Clar. I com a model la meva carrera centra molt més en Xina, en Turquia, en Tailàndia. Ara parlarem perquè has viatjat molt, no? Vull dir, quan comença? Anem pels inicis. Quan comences tu en el món de la moda? Vale, sí, anem per parts. A veure, amb 17 anys vaig entrar en una agència de publicitat, que es diu Mod Management. Llavors feia un càsting de publicitat al mes i era el màxim que jo creia que podia aspirar. Llavors vaig fer un desfile a la 080 per la LCI, l'escola de moda. Llavors em va veure una espècie de representant allà, es diu Lion, el Marc Lion, un saludo. I llavors em va dir a veure si que podia estar en una millor agència, no? I em vaig entrevistar amb FIF, llavors vaig entrar allà, vaig començar a fer moda i al cap d'un temps em van dir que podia viatjar. Dic, hòstia, puc viatjar gratis, hombre, deixo de guanyar pasta, xollo, no? Sí, sí, sí. Clar, clar. I llavors em van oferir, crec que primer a Corea, però els vaig dir que no, perquè tenia el grau superior, que estava estudiant en aquell moment. Sí. I al final vaig dir, mira, saps què? Deixo el grau superior i me'n vaig a Xina. Tu ara tens 26 anys, si no m'equivoco. 25, els vaig fer el dissabte, 25, sí. La setmana passada. No sé si podem anar veient imatges teves de model, perquè et fas molts shootings, no?, que es diuen amb l'argot de ser model. Com és el teu dia a dia? A nivell... Vas a Turquia, et fas fotos, no? Com és? Vale, és diferent de quan estàs a Espanya. A Espanya... Em va per èpoques ara que pues, m'agafo un treball més estable per tenir l'estabilitat de cobrar X diners al mes sí o sí, no? Clar. O perquè pues, aquest món de l'artista sempre és així, no? Que no saps el pròxim mes si treballaràs molt. O sí, de sobte menys. Llavors canvia molt, però aquí a Espanya em limito a fer els càstings que em proposen. També busco una col·laboració per la meva part. I a Xina, en el cas de Xina o Turquia, doncs tu sempre arribes allà, et porten a un apartament de models, que t'inflen de preu, evidentment, perquè volen treure el negoci. Clar. I el dia següent ja estàs amb la furgoneta fent càstings. Tot el dia. Si ets, sí, sí. O si ets un bon model, doncs ja tens uns treballs planificats per quan arribis allà. I com viuen la moda aquests altres països? Perquè és diferent, suposo, no? Les tendències, els i quin vestits... quin tipus de no? model agafen, si sempre... Exacte. Al final si canvia tot. Rossos, bueno, rossos, castanys, sí, mulls blaus... O com... Què els hi atrau, allà? A Xina, allà només amb que siguis estranger, ja els hi sembles guapo. Però si sobre... Això és un secret, eh? Si ets estranger i ja els sembles guapo. No crec que sigui un secret, perquè els xinos sempre flipen amb nosaltres, no? Com nosaltres també. Clar, flipen ells a vegades. Clar. Que, de fet, ells ens veuen tots iguals, eh? A tots iguals. Sí. Imagina't, nosaltres... Bueno, jo almenys els veig iguals, també. Però nosaltres ja els hi donem més pistes, perquè hi ha morenos, rossos... En quin jardí? Sí, bueno, però ells els hi costa la diferència. Ah, mira. Clar. Però, ja, si tens planta i tens algú de carisma, i tens pues, algú més que et caracteritza el tema de pues, les peques, no? Pues, el fet que siguis més alt. Estiguis... Faccions, tot una mica. Doncs això els crida molt l'atenció. El món de la moda sí que veiem, estem veient imatges teves, però al final el món de la moda s'ha revolucionat en els darrers anys, és a dir, ja no cal que només siguis guapo, sinó que ara també s'aposta per altres tipus de models, no? Exactament. Tu com vius aquesta revolució de la moda? Perquè ara hi ha models curvis, hi ha models no tan girats, no? Hi ha molt tipus de model. Doncs mira, això m'ha afectat tant... Mira, m'ha afectat. Al final també pots treure partit d'això, Però jo sempre dic que m'hagués agradat viure, néixer fa 20 o 30 anys, també perquè quan jo canto també tinc un tipus de veu molt clàssica, o el tipus de música que sempre m'ha agradat, és així molt clàssic. I també modelatge, doncs crec que potser sóc el prototip de fa 20 anys, no? Pues el típic rojos blaus, ara ja no ha canviat una mica més això, no? Pues potser... Clar, ets com el model normatiu que s'utilitzava abans, no? Diguéssim. Sí. Tot i que ara també n'estàs traient profit, fa unes setmanes et vam veure a la 080, la Bridal Week, que de fet allà és on et vam conèixer. Com vas viure aquesta experiència a la Bridal Week d'aquí de Barcelona aquest any? Molt guai, molt guai, molt guai, sí. És el segon cop que anava i molts models de sobre vam repetir, de les millors agències d'Espanya i super, super contents de tornar-los a trobar, també els mateixos clients, el Ramon Sanjurjo, el Pignatelli,
I bé, sempre l'adrenalina la tens a flor de piel quan estàs allà, no? I què penses quan passes per la passarel·la? Estàs concentrat en algun concret? O estàs pensant, ui, demà tinc que anar al súper, però jo vaig passejant? O què penses en aquell moment? És molt bona pregunta, és molt bona pregunta. De fet, tenia pensat fer una espècie de TikTok de... lo que piensas, no?, quan estàs caminant, clar, clar. I lo que se ve realmente, no? Clar. Mira, jo intento concentrar-me, mirar un punt fixe i caminar, pues, amb la meva essència, exacte, el meu flow i amb seguretat, no? Perquè que se te'n va una mica al cap, sí que clar. Pots fer un pas en fals o un pas amb una mica al costat que sí que et pot desconcentrar, no? En el cas de la Bridal, que vaig fer 6 o 7 desfiles, déu-n'hi-do. Doncs el primer sí que és una mica més de calentament, perquè ja feia bastants mesos que no desfilava, però bueno, un cop ja fas el primer ja va tot rodat. M'imagino que la música ajuda molt. La música que posa. La música ambiental. Perquè sempre fiquen una música boníssima. Clar, sí, de fet, en el dia van ficar com un remix de Rivers Flows in You, si no m'equivoco. Això va ser amb les noies. Pot ser. Però músiques xulíssimes. Escolta'm, deixeu-me que els companys canviem l'ordre una mica dels vídeos, perquè molt sovint, ho has dit tu a les teves xarxes, et confonen, ara també parlarem de la música, però et confonen amb actors i cares conegudes, no? No sé si podem veure el vídeo en què expliques d'aquesta forma. Mira. Famosos a los que me han dicho que me parezco alguna vez. Empezamos. En primer lugar, yo creo que estaría Miguel Bernabé. Es el que más veces me han comentado. Actor español de élite. Luego estaría un vampiro, Edward Cullen, o más bien conocido como Robert Pattinson. Luego tenéis esa pantalla verde con Billy Idol. Y en China me hice una sesión de fotos con Peluca, que también mucha gente me comparó con Mick Jagger. Ahí lo tenéis. Con esto quiero decir que parezcas a quien te parezcas, sé tú mismo, ¿vale? Eso es lo más importante. Adeu. Tu mismo, aquesta és la reflexió que treies, però sí que és cert que tens un gran semblança als personatges que ens presentes. T'ho diuen sovint, això. Sí, sí, sí. És continu que sempre em diu, em recordes de tal o a tal. Tu mateix a qui et recordes, de tots aquests que ens has presentat? A tots? A tu mateix. No. Bueno, clar, tu ets tu mateix, vull dir, clar, però... Crec però qui que creus que t'assembles més? Potser el Cullen, el Pattinson. El sí, Pattinson, és que és... En algun context, però és que... També depèn de la llum, depèn clar, del pentinat, depèn de, inclús de maquillatge... De quan t'aixequis el dematí, no? És que literalment, la meva cara, no sé, segons la llum, segons el moment, tot canvia. Pot canviar tant. Ja. Sí, sí, no. En aquest sentit... Bastant... Parlem d'una altra etapa de la teva vida, la música, no? Que ara també estàs lluitant molt per això. Fa uns mesos et vam veure als càstings d'Eufòria de TV3, de la segona edició. És un programa que, com ho hem parlat moltes vegades en aquest programa també, que ho ha petat en la seva primera edició. I tu vas apostar per la segona edició, et vas presentar com en un càsting online, a TikTok, no? Vas enviar un vídeo. Sí, el càsting funcionava. Primer havies de fer un càsting online, que havies d'enviar dos vídeos i una presentació. Sí. Vaig cantar la cançó dels Manel i una... No, és que tenim el moment, si et sembla. Anem a recuperar aquest moment. Espera, a veure quin moment. El del càsting a TikTok, miri. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Hola, bones, què tal? Em dic Guillem Edo, ara mateix estic visquent a Sant Cugat. Crec que com a artista sóc un artista bastant expressiu, bastant passional, i com a persona crec que sóc bastant sensible, bastant extrovertit, i bueno, m'agrada fer bromes. Aquestes van ser les primeres etapes. Helena, què t'ha semblat? Cantes molt bé. Merci. Després sí. Puc fer un live, perquè, si vols. Sense micro, així, bum. Clar, no, amb el mòbil. Sona bé? Sí, imagina't amb un micro bo i tot. Per clar. Això. Aquestes van ser les primeres etapes del càsting. Aquest va ser el vídeo per TikTok de l'Eufòria. Jo vaig enviar altres dues cançons. I aquesta cançó sí que després vaig decidir cantar-la quan vaig arribar als últims 25, que entraven al 16, no? Sí. Llavors vaig decidir cantar aquesta. Tot i que només em van voler fer cantar una i podia haver cantat dos, però bueno. Oh. Vas cantar una, vas conèixer el jurat, vas conèixer el Miqui Núñez, sí. I aquest és el moment, també anem a recuperar-lo. Què tal, Guillem? Com ha estat real, tio? Ah, tonto que ets, tu no ho saps. Tu sí que t'hauria de preguntar si ets real o no. Model,
cantant, toques la trompeta, m'han dit? Toco la trompeta amb la boca, però sí, sí, sí. A veure? Tinc recursos. A veure, a veure. I found my friends on blueberry hills. I el vull dins, aquest noi, eh? El vull dins, bueno, ja, eh? Ho has de demostrar, ara. Ja, ho has de demostrar, correcte, correcte. Molta merda. Aquest és el teu micròfon. Aquest és el teu micròfon. I... adelante. Hola. Hola. Hola, hola. Bona nit. Hola. Què tal? Comença a presentar-te, si vols. Bueno, em dic Guillem, Guillem Edo. Crec que la definició de, del que em dedico és que sóc un buscavides. Ah. Ara mateix estic en una fase de la meva vida que em busco treballs el més flexibles possible a nivell d'horari per poder compaginar-ho amb el modelatge. Ets model, llavors? Soc model, sí, sí, sí. When marimba rhythms start to play, dance with me. Treballo principalment de model, però a part d'això doncs, puc fer d'altres coses, el treball de comercial, el treball de cambrer. Super espontani, és molt ell mateix. El que pensa ho fa i ell sí, ho fa amb sí. Totes, saps, a tope. I em va agradar que em passo de ballar, em passo de personatge. En el teu cas, el que ha sigut la prova de dansa, hem tingut uns problemes, no? La veritat és que ballant em veig una mica desorientat. A quart d'ESO vaig fer baile de salón, salsa, vals i això. Si em feu ballar això, potser me'n surto més. Bum, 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 xac. No, si em promets que això no serà un problema més endavant, doncs això significa que ens agradarà veure't. Què ens cantaràs? M'agradaria començar cantant I Believe I Can Fly, perquè és una cançó bueno, que és bastant emotiva i crec que puc volar també, saps? I can fly. I believe I can go to the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. He estat visquent a altres països diferents. A la Xina he estat més d'un any. I tots aquests viatges, doncs, m'han fet aprendre sempre alguna cosa. He conegut persones. Jurat emocionat per aquesta cançó. Tu com ho estàs vivint ara després de viure-ho amb el temps, eh? Me l'he mirat unes quantes vegades, aquest vídeo. Sí, eh? I a mi sempre hi havia la incertidumbre aquesta de que no sabies quines parts t'anaven a agafar, del que tu havies comentat. Clar. Jo sabia més o menys que m'anaven a encaminar per al tema del modelatge, doncs perquè entenc que... És el que tira, no? Per qui està fora del modelatge, doncs és un tema curiós, no? I llavors, doncs, bueno, sí que... No només vaig parlar d'això, evidentment vaig parlar d'altres coses. Vaig parlar de que també canto des que tinc 0 anys, però van voler parlar més. Però tu ara, veient-te cantar, què sents d'aquell dia? Què recordes d'aquell moment davant del jurat d'Eufòria? L'últim dia tenia la gola superseca, dels nervis. Clar. I em va passar l'últim dia, perquè el primer i el segon vaig poder tirar bé. Clar. Però l'últim dia, així amb els nervis i això, me'n recordo de notar-me això molt sec. Sí. Clar. I llavors doncs, vas anar una mica més insegur o no vaig voler jugar-me-la tant, saps? Yeah. Llavors, això. Però amb totes les feines que has dit, tu ets molt currant. Bueno, a veure, quan m'hi poso amb alguna cosa, m'agrada treballar-m'ho bé. Això sí. Exacte. Quan m'hi poso però amb no, alguna cosa. Però no et costa anar provant... No, no, això segur. Sí que hem vist en aquest vídeo que et costa molt el tema de la dansa. No? Com portes el tema de ballar? No, no, però no ho has fet, eh? Sí, però hem vist el càsting que et costa una mica. No? Allà han de donar motius a l'audiència per justificar el no, no? Clar. Jo no crec que el meu nivell de ball estigués ni molt per sobre ni molt per baix dels que ja van entrar. Clar. Però, evidentment, no és el meu punt fort. Sí que bueno, tens altres, modelatge, cantar, què més vols? Vaig estar uns mesos fent classes de ball amb la meva germana. Però com l'escola estava a Sabadell, nosaltres érem de Sant Quirze, era difícil aparcar, llavors pues, vaig acabar no anant. Clar. Però sí que havia fet de baile de salón i això a l'institut. Yeah. I el baile de salón sí que el que us comentava, el més clàssic és el que... És el que t'agrada. Sí, sí. Et defineixes com una persona clàssica? Sí, soc bastant... Sí, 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 crec que soc bastant romàntic, ho prenc tot bastant... Que bonic. A l'antiga. Que bonic. Això de dir, començant... Tot i que la música que trauré ara no és antiga, eh? És molt més diferent. I començant tan jovenet, quan anaves cap aquí, cap allà, al càsting i tal, la família t'acompanyava? Perquè, clar, és un món que vulguis o no, si ets mare, et fa por. Sí. Els fills. No, sí, sí, sempre m'han donat bastanta llibertat i...
i he tingut bastant de, sí, sí, el poder de decisió i bueno, ells... Però t'han recolzat i t'han acompanyat. Sí, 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 sí. Doncs si et sembla, Guillem, anem a recuperar un moment del teu passat. És un vídeo que tirem la màquina en el temps fa molts anys, vale. Parlem de la música perquè cantaves ja des de ben petit d'aquesta forma, mira. El Guillem us ha preparat una petita sorpresa per posar. Dos tremolos. Passat 10 anys, que bo. Ja des de ben petit, Guillem. Sí, no, sí, sí, m'he de família, el meu pare, que ja el veieu, era el dia de la seva boda. El meu pare canta l'Orfeo català i des de que vaig néixer que em posa... M'ha culturitzat molt bé de bona música. No he fet mai classes de què és música en si, sí, que sí. Una mica guitarra i això, però de música no m'he anat mai a un conservatori ni res. Però sempre m'ha agradat cantar i he estat cantant 24-7 a qualsevol lloc. Clar, des de però és curiós, perquè amb 10 anys, normalment, si li dius a un fill ai, canta, et diu, ai, no, que em fa vergonya. Quina vergonya. No, va ser iniciativa, eh? Sí, sí. I va ser ell qui ho va proposar a la família, clar. Sí, sí, sí. Ara m'ha canviat bastant la veu, eh? Com, clar, t'ha canviat la veu, t'ha canviat la cara, t'ha canviat tot. Si però... no seria preocupant, eh? Clar, home, clar, tothom hem canviat una mica, no? Però com recordes aquesta infantesa, tu? És una infantesa intensa, eh? Perquè bueno, vaig viure... Bueno, aquí el meu pare es casava per segon cop. Uh-huh. Quan tens 10 anys, veure el teu pare i la teva mare, que, amb els que vivies sempre junts, i després veure'ls amb altres persones, és difícil amb 10 anys. Clar. I, llavors, també t'haig de dir que tenia una mica blackout, eh? A partir dels 8-9, tot el que veia abans, em costa recordar-ho, no sé si així com a mecanisme clar, de defensa. Clar, que igual no vols pensar-hi. Sí, el que sí que està superat i tens molt bona notícia perquè el dia 13 treus una nova cançó, sí. No? De què es tracta? Perquè tens un grup de versions, explica'ns aquesta nova faceta teva en el món de la música, va. Vale, el grup de versions és un grup que vam iniciar després del càsting d'Eufòria, ens van dir que no, llavors vam voler iniciar el nostre projecte, vam poder cantar a la sala Apolo, a la sala Acme, sí. Més de 500 persones. I després tenim el projecte ja més música pròpia, amb el meu productor, que el tenim allà, que es diu Xavier Rueda, o Andy Wills, de l'Instagram. Mm-hmm. I llavors farem... Bueno, doncs, ell i jo fa un parell d'anys que quedem i així, i aquest últim mig any sí que vam fer... Bueno, doncs, fem música per passar-nos-ho bé, bàsicament, llavors, al cap d'un... Em van dir que no d'Eufòria, vaig anar a l'estudi i vaig dir, Xavi, tot el que hem fet fins ara, aquestes demos que no, sense lletra, però que sonen molt bé, anem a fer música de veritat, i anem a treure un disc i anem a demostrar als d'Eufòria que... Que això, sí que sí. Podria haver passat. Bueno, els d'Eufòria, no? A mi i als meus amics, a tothom, evidentment. No? I surten coses com aquestes que el dia 13 de maig estrenaran, miri. Ara ho podrem recuperar, però és una cançó que l'has publicat ja, un pre-save, diguéssim, no? Sí. I es pot guardar a Spotify? Sí, ja podeu, si us poseu al meu Instagram, el Who is this William, en anglès. Sí. ¿Quién es este William? Mm-hmm. També té una història, aquest nom. Doncs podreu fer el pre-save i el dia 13 a les 12 de la nit, perdona, el divendres a les 12 de la nit, és a dir, el dia 13, el primer minut del dia 13, ja podreu escoltar aquest tema, que està molt guai. I... Doncs recuperem aquests 15 segons, veure, molt poc, veure, molt 15 poc, segons. Molt poc, un avance d'aquesta cançó, miri. Top un secret. Misteri. Clar, us haig de deixar una mica amb el hype, evidentment, clar, no? Clar, clar. Si no, ja estaria... El Xavi va fer un vídeo promocional que sí que agafa els perfectes 15 segons, no?, per deixar-vos una mica amb ganes. No? Bueno, però això, però això que sona, evidentment, no és clàssic com el que clar, us venia dient. Clar, no. És una barreja de música electrònica
amb la meva veu tenim moltes influències, com pot ser Daft Punk, Moby, Parcels, no? Una mica de tot això. Llavors doncs, és una mica fusió de molts gèneres. És canviar, no? Sí, de registre. Sí, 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 sí. És la música que a tu t'agrada sentir, per exemple, quan vas a la discoteca? A veure, això no sé si és música de discoteques, tot i que alguna sí que la posaria en algun festival. Home, algun festival, sí. Sí, és música que escolto, evidentment. O Razmetat, a la part de sota, és molt aquesta música, no? Jo la veig sonant a festival, la veritat, perquè hi ha alguna cançó que és així mogudeta. També la... No sé, és que té de tot. La pots escoltar per relaxar-te, la pots escoltar per anar amb bici, si vols. Perquè una terrasseta, també, no? Sí, aquesta en concret és una cançó que et motiva. Que parla també una mica del desenvolupament personal. Amb 12 versets que té, amb 12 versets parlo una mica de tot, de que abans no em veia possible de fer el que estic fent i ara sí, no? De que potser en algun moment més m'he pogut sentir sol perquè he estat viatjant molt o també... Sí, és un canvi teu. Exacte, sí, al final la música és per expressar... Tu et sents stronger, et sents més fort que mai, ara? Sí, la veritat és que sí. Sí. I és una cançó que... Quan, al final, doncs, quan tu cantes uns valors, t'agrada també adquirir-te'ls a tu mateix. Perfecte. I sí. Si et diguessin, escull, i t'ho concedeixo, gran èxit com a cantant o gran èxit com a model, què escolliries? Que difícil, no? A veure... model sí, cantant, no? Sí. Model cantant per la passarel·la. A mi la música és el que em fa treure els sentiments de veritat i el que em fa... plorar, no? el que em fa sentir més viu. Però ser model és el que et permet menjar, no? Exacte, és això. Sí, hem de ser realistes, la música és... Bueno, ara mateix jo crec que és més fàcil que triomfés amb la moda que amb la música, per com ho tinc tot situat. Però amb la música pues, jo crec que tinc un missatge pel món que m'agradaria que tothom pogués escoltar o pogués conèixer-me també una mica més. Doncs estarem atents a aquest Stronger, a aquestes noves cançons que aniràs traient a les xarxes i a tot arreu. Estarem molt atents, però abans de que marxis, t'hem preparat un joc, si et sembla. Vale. Relacionat amb el món de la moda. Fa uns dies es va celebrar a Barcelona People in Red, la gala del SIDA. Una gala amb una red carpet meravellosa, amb molts personatges famosos que van passar, i nosaltres et proposem un joc. Llavors, sortiran fotos de famosos que van passar per aquesta red carpet i estan amb la cara tallada. Vale. No coneixeràs la persona. Has de dir qui és i amb opcions, d'acord? Poca cultura a nivell celebrities, tot això. Bueno, no passa res. No passa res. Et pots equivocar, cap problema. Però has de deduir una mica i també jutjar, a vista de model, com van vestits aquestes celebrities i aquests models que passen per la red carpet, si et sembla. Va, anem amb la primera persona. El primer personatge que va passar per la red carpet és aquesta. Aviam. Pot ser Lucía Rivera, Dulceida o Lola Lolita. Però li heu tapat la cara, no? Li hem tapat la cara, clar. Aquesta és la dificultat una miqueta. Dulceida, Lola Lolita o Lucía Rivera. Vaya pista, li has donat. Aviam, Guillem, concentra't. Doncs és el teu vestit aquest, eh? Dulceida, Lola Lolita... Dulceida. Lola Lolita... Lucía Rivera o Lola Lolita. Bueno, nena, tampoc posis tan fàcil, saps què et vull dir? Aviam, tu qui diries? És que no té massa la silueta de Dulceida, no? És que Lucía Rivera i Lolita, no, tampoc les tinc massa vistes. Madre Lola Lolita, però... No, doncs és Dulceida! T'hem dit! Dulceida! Veia que posaves un 6, però dic, no m'ho pot posar tan fàcil. Els companys d'edició no han destapat la cara a Dulceida? Home, bueno, doncs és Dulceida amb la cara de sense control, tu. Mira que meravellós. Segur que és Lola Lolita. No, és Dulceida segur, eh? És Dulceida segur. Com et sembla aquest vestit? Sembla guai, aquest vestit? Està guai. Sí, aquest tall. Sí, està guai. Molt bé. Va, doncs anem amb la següent celebrity. Espero que li hagin destapat la cara la solució. I si no, doncs... És, en aquest cas, un home, un celebrity. És molt difícil. Clar, Albert Salazar, Mario Casas o Juan Avellaneda. Jo que tinc més vist són el Mario Casas i l'Avellaneda, el Salazar, no sé. Doncs vas mal encaminat. És meravellós, eh? Llavors Salazar. És meravellós perquè no té sentit perquè les respostes no tenen la cara. Però l'Avellaneda sempre li agrada molt, així sempre. Clar, l'Avellaneda és molt elegant, eh? Sí. El vaig començar a seguir l'altre dia a Instagram. Però podria ser Salazar o Juan Avellaneda. I Mario Casas depèn del paper que estigui fent ara, no? Però és que vas supermal encaminat. Va la seva bola, m'encanta.
Aviam, companys, enfoqueu-lo, sisplau, amb ell, enfoqueu-lo. Diré Albert Salazar. Pot ser Albert Salazar, Mario Casas o Juan Avellaneda. No, el Salazar, el Salazar. Doncs correcte, clar que sí! Clar, tampoc li hem d'estar per la cara. Clar. Escolta, és que deixem aquest joc. Ha sigut un desastre, això, eh? T'has fixat en la postura, eh? Sí, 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 no, sí. La Avellaneda va molt així i m'ha fet pensar això, però... Però molts homes aneu així, no? Però no és un disseny molt d'Avellaneda, aquell. No, eh? A ell li agrada més com els diamantitos, o no? Que brilli una mica més. Clar, tu et posaries així en una red carpet, com s'està posant Albert Salazar en aquest cas? Aquest tipus de pose m'agrada, sí. Sí? Estilitza molt, al final. Sí, la veritat és que sí, et dona bona esquena. Però... T'estira, no? Clar. Però us aconsella algú? Mira, quan estiguis a la catifa vermella, posa't així. O quan et facin fotos, fes això, jo no sé. Això jo crec que... Jo el tema de posar l'he après mirant dels altres, eh? Al final, ah, sí? Evidentment sí que m'han donat algun consell, inspirant-te, no? Clar. Sobretot com has de posar el coll, també, no? Perquè això sí que no... no hi penses, en que això. Que no surti, no? Sí, papada... Sí que penses d'aquí cap a baix, però... Clar. El que és el coll és... També? Dona molt sentiment, depèn de com tinguis el coll. Por. Clar. Però... No, doncs jo ara sortiré totes les fotos així. Tu ja fas coses així. No, ja no faig això. Sí, tu ja fas coses així. No sortiré tan malament a les fotos. Retrato, retrato. Retrato, clar. Escolta'm, Guillem, ha estat un plaer tenir-te avui al programa. Gràcies, que vagi molt bé.